Molta atenció, si us plau. Els demanem que connectin els seus telèfons mòbils i dispositius electrònics perquè en breus instants comença el programa de referència de tots els pericos. Des de Sarrià a Cornellà i des del Poblenou fins a la Xina, l'espai amb tota l'actualitat del RCD espanyol. Preparats perquè comença... La Grada Ràdio! Un programa comandat per Francesc Via i Joan Camí. Endavant! Molt bona tarda, pericos. Benvinguts un dia més a la Grada Ràdio, el programa de ràdio televisió. No sé què som al final, perquè sortim per televisió, com sabeu, ens podeu veure a TVCAT, ara mateix estem sortint també per YouTube i també sortim doncs, per Cultura FM, ens podeu escoltar digitalment a través de la pròpia web de la Grada online, ens podeu escoltar també doncs, amb, per exemple, aplicacions de mòbil. És a dir, estem amb vosaltres, vaja, 24/7, 24 dies a la setmana... Perdó, 24 hores, 7 dies a la setmana, mare meva. 24 dies a la setmana ja m'agradaria que hagués, perquè així doncs, aniria una mica més descansat de feina, però no. Amics, l'actualitat perica avui passa doncs, per un cessament. Ara el comentarem, el del tècnic de l'Espanyol B, José Aurelio Gay. Em sap greu per ell, però evidentment també doncs, els resultats no han estat bons. Tenia ell la culpa? No tenia la culpa? És el moment de fer-ho, ara que l'equip doncs, està intentant evitar encara un altre descens, perquè aquesta temporada, ja ho vam explicar, hi ha la possibilitat de baixar dues vegades. Explicarem també la situació del filial, parlarem de tot plegat, de moltes altres temes, perquè també ha parlat Tebas Javier, el senyor Javier Tebas, i què ha passat? Doncs que si aneu a comprar ara una borra de pa, és molt més cara que fa una hora abans que parlés, perquè sempre que parla Tebas puja el pa. Tot això ho parlarem amb l'Aleix Alari, que està al control tècnic, sempre tocant les tecletes, i la nostra taula de dimecres, que bueno, és una taula particular, especial, com el meu amic Paco López. Què passa, Paco? Hola, Francesc. Contento de estar aquí otra vez. Ya he pasado por el argentino, he dicho doble de carne. Doble de carne, por doble favor. De carne, porque además hoy, luego os diré por qué al final del programa, pero estáis todos invitados con mucho gusto. Día día especial. ¿Pagas tú? Sí, seguro, seguro. A ver... Día especial, sí. ¿Por sí. qué? Que a mi tu no parlis que no pagues mai. L'únic que no pot pagar, parlar, m'ho no, pot pagar però no paga, és Joan Camí. Final de programa, final de programa. Vale. Hauríem d'aconseguir que d'alguna manera ens esponsoritzés, no?, l'argentino, perquè le estamos dando un pastón important. Yo no he dicho el nombre, yo he dicho argentino, argentino. Bueno, el argentino, lo hemos dicho, claro, por eso no hemos dicho el nombre, no les hagamos publicidad, sí, pero sí. Es argentino, sí, sí, se puede decir. Ejemplo, por ejemplo. Molt bé. Perfecte. Senyor José Antonio Meca, ¿qué pasa? ¿Qué tal? Muy buenas tardes. Bien, sorprendidos con la noticia de José Aurelio Gay, que supongo que comentaremos ahora y demás, y bueno, una semana pues más contentos que la anterior, más tranquilos, yo creo que la... balsámica de victoria del otro día, pues nos ha generado todos un poquito esa dosis de tranquilidad que necesitábamos y muy bien, muy contento de estar aquí otra vez, otro miércoles. Perfecta, qué educadito y qué bien te lo hace Meca todo. Sí, muy sí. Muy bien, señor Joan Camí, a ver, expliquemos temas. Menos cuando hablas de Dardé, que se pone sí, nervioso, sí, sí, no sí, lo sí, entiendo. Sí. El tío tranquilo y con... Vull dir un parell de coses abans de començar a repassar l'actualitat. Primer vull felicitar el Paco, perquè avui és el teu aniversari. Ah, por eso, no lo quería decir. Hombre, gracias. He fet els deures. T'he notat més vell, Paco, ara que ho dius. He de dir que això m'ha xivat una persona a Twitter que es diu I love RCDE. Joan, demà és l'aniversari del Paco López. Li fa vergonya, però felicita'l en antena. Hòstia, no sé quin és, però m'envia aquest missatge. Així perfecte, doncs ara ja doble de carne, doble de vino. Ui, madre mía. Estratégico, eh? No demanaves estratègia? Doncs? Sí, després tenim una cita, després tenim una cita important, Joan, el vino que no passi de dos copes. No, jo només aigua. Coca-Cola cero. I després un altre missatge també per un oient habitual, el Peric Sant Antoni, que sempre ens envia àudios però mai el posem. I avui m'ha enviat un missatge amb unes amb uns icones de WhatsApp. Amenaces, directament. Amenaces, que les entenc i sé que ens està escoltant o potser ho farà més tard. Li demano disculpes perquè no és... Avui en àudios. Avui en àudios. Avui en àudios. Crec que no hi és el seu, però vaja, que no hi ha cap complot contra ell, però em sap greu perquè sempre ens envia i mai el posem. Bé, anem a comentar... Sí, és veritat, eh? I el pobre Zubillaga, que el tens marginat, el pobre Zubi... No hi ha cap... Oi, no hi ha àudios... Bueno, amb la seva veu. Oi, no hi ha àudios. No hi ha àudios, oi?
No es bien así la veo, ya la trauré ya. Bé, oye, se pondrá la música de cumpleaños feliz, la ley y más al Paco. Sí, no, mira, estoy veient com somriu. Vamos al fútbol, que es una semana muy interesante. Estoy veient com somriu con su sonrisa maliciosa, el señor Aleix, y es posible que et fiqui per molts anys o alguna cosa d'aquestes. Lo siento, Paco, ¿Cuántos años son? Se puede decir eso. No, no, vamos. Oye, es una semana muy importante para el español francés, va. Lo es. Tienes que pensar que luego empezará él, que si una mujer le ha sonreído en el autobús, que si no me hacen ni hoy se ha puesto calzoncillos verdes, entonces se nos va el programa. Escúchame una cosa, Paco. Dime. Tienes toda la razón. Aquesta setmana, o sigui, venim tots amb una eufòria, sí, com si hubiéramos, no sé, tomado algun producte así un poco euforizante, perquè us dic una cosa, li hem fotut 4 gols al Logroñés. Ara, ho mereixíem, no? També, amb els peus a terra, però ho mereixíem. I més amb aquesta temporada, sí, que costa no, molt. Però no nos quitemos mérito, ¿eh? Decir, no quito mérito, que, pero no nos del flipemos. Del mismo modo que no vale decir, no, es que el otro rival es muy bueno, porque esta excusa a mí no me vale, es que claro, vete tú a jugar allí. No, a mí esta excusa no me vale. Cuando ganas bien un partido, oye, hay que darle todo el mérito al equipo, independientemente, sí, del rival. Oye, tenías que ganar, has ganado, felicidades y punto, y nada más. No, porque te digo una cosa, a més, jo venint cap aquí, quan veig que surt la llista, que va sortir molt tard, també la convocatòria, millor dit, abans de sortir la convocatòria, veig que no hi ha RDT, el esfínter me menguó unos, sí, cuantos centímetros, o sea, ya que yo no cabía un bigote de una gamba, o sea, yo digo, ay, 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 porque sí, yo sí, a pesar de que somos acusados, porque explícit. No sé si somos acusados, sí, esfínter, Joan, ¿et consta que nosaltres, o sigui, som gent que estem en contra de RDT a saco, no? Et consta, no? Que estem fent campanya i no sé què. De fet, jo estic fent unes samarretes. Vale, vale. No, òbviament no. No, no, però és que jo al·lucino algunes xorrades que llegeixo de tant en quant. A veure, o sigui, jo crec que tot increïble. Ve del, en el seu moment, el que va passar el famós dia de l'Oviedo i el que jo vaig dir, ja vaig demanar disculpes en el seu moment, però és que és tan absurd ser anti-RDT quan és el millor jugador de l'Espanyol, és que no té cap mena de sentit. No, ser anti cap jugador, per començar, et pot agradar més o menys algun futbolista, però ser anti, però sembla que hi ha com una àurea al voltant d'aquest jugador, i cada cop que diem alguna cosa que no fa bé, perquè hi ha coses que no fa bé, doncs sembla que ja sigui anti, o el dia que no hi és parles del que ha fet l'equip sense qüestionar si ha de jugar o no, simplement com ha jugat l'equip el dia que no ha estat, que em sembla interessant. I ja sembla que hi hagi una campanya anti-Raúl de Tomàs i que no el vulguem. També hi ha una cosa, l'espanyolisme, jo crec que tenim una... A veure, jo penso que la gent de l'Espanyol, generalment, veiem ombres de... Bueno, el Paco ja directament veu mans negres, que al final li tindrem que donar la raó ara quan llegim una notícia. Segur, sin duda. Como casi siempre, al final me vas dando la raó. No, casi siempre no. Sí, con el tiempo tendré que apuntar-los. No, con el tiempo hay una caña. Però hi ha una cosa que sempre estem veient, complots, manos negres... manipulaciones, coses estranyes. No sé si és perquè, a veure, el fet de, doncs, normalment aquí al nostre país, doncs, som una minoria oprimida, no? És així, i mai reivindicada, doncs, sempre, però jo crec que tenim molta tendència, doncs, a veure coses estranyes, molt estranyes, i no hi ha tantes coses estranyes. Les coses es poden explicar normalment sense cap tipus de trampa ni cartró. Pero vaya, yo creo que tenemos una tendencia bastante importante a ver hombres o no. Yo, para hablar de RDT, perdona, yo te diría, si hay algún debate con RDT, creo que es a final de temporada. Yo, que ya sabes que soy el rey de la estrategia, que tengo alma de entrenador, y hay que... O sea, RDT, intocable. Si hay pero, que hacer pero, algo... Paco, ¿en sí. algún momento hi ha hagut algún debate? No, pero puedo entender que a lo mejor si se pone una pregunta que juega mejor, yo también entiendo a Gonzalo como abogado defensor que venga y te diga, hombre, es que esta parece que estemos diciendo que es mejor que RDT no juegue. No, es verdad que tienes razón de que se podría estudiar de que el equipo juega de una manera con RDT y pero... Tal como es el perfil del jugador, que es un jugador con mucho carácter, es un jugador especial, porque no hay que negarlo, es un jugador especial, todo y que es el mejor jugador de la plantilla, yo no entraría en estas cosas. Hay que sumar, hay que ganar el viernes. ¿Por qué no podemos entrar? Es que, podemos entrar lo que nos dé la gana. El debate claro, que, como periodista, el debate, por supuesto. No. Pero, como periodista, sí, como perico, sí. Como persona que tiene ganas de charrar y que explicar el que me doni la gana. Sí. Podemos hacer el que vulguem. Sí. El debate sí, no yo creo que... No porque este programa y todos los programas y las redes sociales. El debate que yo creo que genera... O sea, el hecho de RDT es que es un jugador que de por sí, yo creo que su estética, su pose en redes sociales, dijéramos todo lo que lo envuelve, es un chico que cae mal. Nos cae mal a muchos. Es decir, ¿a ti te cae mal? A mí personalmente no me cae mal. No, ni mucho menos. Pero entiendo que es como Cristiano Ronaldo, que es un perfil de jugador que cae mal.
Dices, si este chico, el mismo RDT, con todo lo que hace, tuviese el carisma que tenía el Panda, por ejemplo, pues todos estaríamos flipando con RDT, con los mismos 16 goles que llevas y con lo mismo que te aporta. Pero ese carácter, esa cercanía, esa tal, no verlo tan endiosado, no verlo con esta estética, que yo creo que es un poco lo que le juega en contra con nosotros. Futbolísticamente, yo creo que está fuera de toda duda. Clar, però fora de toda duda. Jo no crec que això s'ha de sumar. És que és un any... Però Paco, però sí. És hablar de futbol. Però és un claro. Moment... És hablar de futbol. Sí, però el otro día no juega. ¿Cómo jugó el Español? Muy bien. Sí, el viernes va a jugar contra el Castelló. Per cert, parlant d'aquest tema, o sigui, avui no està Gonzalo, però normalment quan sabeu que és un defensor ultranza no es comagarem res de RDT. O sigui, que en aquest programa tenim un defensor ultranza de RDT, claro. I resulta que és un programa que va contra RDT. Bueno, pues a no, i a més, mira, avui hem tret una estadística. Ara repassem l'actualitat, tot i que això també és actualitat. Al llarg d'aquestes 30 jornades, entre en Barba i Raúl de Tomàs, han fabricat el 60% dels gols bona, de l'Espanyol. Claro. Brutal. Sí, titular. Ese tiene que ser el titular. Sí, sí, sí. Bueno, eso es una noticia. Sí, de la grada. Me he leído todo, la grada. Me he leído lo de Manel Martínez. Que, por cierto, lo de Manel Martínez, te tengo que decir. Yo con Manel lo pasé fatal. ¿Sabes lo que me pasó con Dardé cuando lo veía durante un año en la banda o de media punta y no en el doble centro que me ponía enfermo y ahora ya no lo nombro porque estoy tranquilo en esto? Yo con Manel lo pasé fatal. Para mí Manel era un delantero brutal, brutal, y Paco Flores se lo cargó. Paco Flores lo defenestró. Que estuviera Tamudo vale, pero que pasara Serrano por delante de Manel, que a mí me encantaba. Mira, una de las cosas, va a ser un jugador importante para Paco Flores, només per una cosa, perquè no sé si recordeu que el debut de Paco Flores, el redebut, perquè havia estat en una petita etapa abans de que sortíssim de Sarrià, quan torna, que és quan no salva fora a Brindisi, no salva, no, però que fuimos campeones de Copa ese año. I d'on empezó la Copa? La Copa comença a un partit, doncs... No, digo, no salva en Sarrià, no, l'última sí, fase. No salva Paco Flores, quiero decir, sí, però sí. Que vull dir que justament hi ha un partit que és de Copa del Rei, amb el qual ell, o sigui Paco Flores, refà la convocatòria que havia fet Brindisi i posa doncs una altra convocatòria i aquell partit acaba 2-1 i un dels gols és de Manel. Correcte. O sigui, el dia que va debutar Paco Flores en la seva segona etapa, va marcar Manel. El que passa que després va haver... I és un jugador que a l'Oroñés es va fer un fart de fotre gols. Era totxete, no nos vamos a enganyar. Sí. Por arriba era una bèstia, tenia zancada, jugava d'espaldes... Ara l'ho vull invitar. A Manel. Ah, bueno, aquel Bayern, sí. ¿No? Sí, bueno, no lo voy a decir porque últimamente Rebegat en Blanquilou me quita todos los invitados. Pero además lo hacemos. Llamo a un tío y le digo, oye, ¿te vienes? Claro, es que eres el creador y luego se te escapa. Voy a Rebegat en Blanquilou. Me has enseñado también. No, y lo peor es que te doy yo los teléfonos. Claro. O sea, te doy yo los teléfonos y luego me quita los invitados. Claro, claro. Es una vergüenza. Es una vergüenza. Yo también fa Perico Cabola. Por cierto, el lunes tengo uno muy chulo. Alex Pérez demana teléfonos. Sí, lunes tengo uno muy chulo. Tardará más en cobrar Alex Pérez. Se pone tonto. Por cierto, habéis hablado de camisetas y yo sigo esperando la mía. Tenía que decirlo. Siento. Hostia, y es verdad. Además era la nueva. No, pero te voy a dar una de las nuevas. Mira, voy al dilluns, al dimecres vinent. Venga. Portaré una samarreta de European Away Days. Hombre. Una para el Paco. Bueno, Paco, una cosa que le tape más que está mayor y está arrugado. Pero tú una que puedes enseñar algo. Sí, pero yo para estar así como estoy no necesito estar 6 meses comiendo pan, no, esto no sé. Yo voy como lo que me da la gana y ahí está. ¡Hostia! ¡Qué puñalada trapera me he metido! ¡Qué bueno! ¡Qué puñalada trapera me he metido! Bueno, me la merezco. Molt bé, Joan, i si fem un programa de l'Espanyol? Sí, intentem, no? Doncs mira, aquest matí l'amic Pedro Torino deia al seu Twitter que havien cessat de les seves funcions a José Aurelio Gay, després s'ha confirmat, ha fet un comunicat a l'Espanyol, doncs que l'entrenador del filial deixa de ser l'entrenador, serà Luis Blanco, actual entrenador del juvenil A, qui agafi el filial, que encara li queda un partit contra l'Olot aquest cap de setmana, és penúltim, l'Olot va pel darrere. Luis Blanco, per cert, que ja havia estat a segona B, concretament de segon entrenador de Lluís Planagumà en el seu moment, juntament amb Rubén Casado, l'actual entrenador del femení. Bé, una decisió doncs, que repassarà una mica les xarxes socials, doncs, no ha agradat, perquè és cert que és una plantilla molt jove, és cert que els resultats han estat dolents, però segurament, jo no ho sé perquè no he seguit el dia a dia del filial, doncs segurament sorprèn una miqueta. No? A mi no em sorprèn. No? No em sorprèn perquè els entrenadors estan a peus dels resultats. Ara bé, és així. O sigui, jo pensava que acabaria la temporada i que no seguiria. D'acord? Perquè doncs, va fer un primer any que va estar prou bé l'any passat. Aquest any la plantilla que tenia era molt jove i diguéssim que ell no ha sabut mantenir la categoria o no ha pogut, deixem-ho aquí,
ell tindrà la seva versió, però jo pensava que s'havia acabat una mica la seva etapa, perquè després d'un descens així, jo ho vaig defensar ja amb Gallego. Jo crec que quan un entrenador doncs, té un descens, no el podem premiar amb la continuïtat. Després s'ha d'analitzar de qui és culpa, no? En el cas de Gallego, des de dins del futbol base, en aquell cas, doncs, es va pensar que tenia que continuar. Jo vaig pensar que no i després vaig dir, oye, m'equivoqué, perquè el tio va fer després, va pujar i després va fer una temporada espectacular en el B. Vale. El B juga bastant bé, eh? O sigui, el B a mi no em desagrada, el que jo he vist. No segueixo tant com Carlos Fanlo ni totes les persones que d'alguna manera doncs, segueixen l'actualitat del dia a dia, però he pogut veure darrerament bastant el B i li falta un problema d'ofici, d'experiència i de gol. Sobretot, el que jo he detectat, no he vist 34 partits, però els últims partits els he vist. Per exemple, va fer un partit espectacular, una primera part espectacular, a camp del Cornellà. Es posa 1-3. Segona part, 4-3. Què és? Un pecat d'inexperiència. Perquè al final el Cornellà té senyors més bregats a la categoria i aquest partit per mi és l'inici del declive important perquè no anaven tan malament ni tan bé. Estaven ahir, inclús estaven a tiro d'entrar en els grups del que faran el playoff per quedar-se a la que es dirà teòricament, perquè això canvia en cada 5 minuts, primera RFF, primera Federació Espanyola. Bueno, ara ja hem baixat a la segunda RFF, és a dir, estem a la quarta categoria del futbol espanyol, però és que podem anar a la cinquena categoria del futbol espanyol, i a mi no em convencereu que és el mateix, perquè la gent diu no, és que és lo mismo, los jugadores se hacen igual. Mira, jo veig bastant el que és l'actual tercera divisió. I la veig perquè tinc un contacte amb un equip de tercera divisió amb el qual el segueixo bastant. El nivell de la tercera divisió d'ara no té res a veure amb el que nosaltres estem preparant els nostres jugadors. És que res a veure. I és la tercera divisió, però és que clar, tal com quedarà reordenat, la tercera divisió, que ara és la quarta, passarà a ser la cinquena. O sigui, és un drama. És un drama. Ara, on està la responsabilitat de Gai? Algun en té perquè era el responsable, òbviament, del grup, perquè era qui el conduïa, però també, evidentment, si això d'alguna manera es fa, és un fracàs de la direcció esportiva. Tot, perquè a més, perdona, i ara et deixo, que no vull fer un speech amb això, però sobretot perquè hem portat a Hugo Blanco perquè sigui una persona que es cuidi de la identitat del futbol base, amb el qual es van fitxar uns jugadors que es deien d'elite, que són els fitxatges que s'han fet aquest estiu, que per cert no han jugat amb Gai, no sé si això té alguna cosa a veure, però molts no han jugat amb continuïtat amb Gai, només Becerra, però es va intentar justament fer una categoria, o sigui, com ja preparar un grup de jugadors que estiguessin a cavall entre el primer equip i el B, que estiguessin preparats per donar el salt. Bueno, això no ha sortit bé, perquè primer algun dels jugadors no han jugat, el propi Nabil, que l'altre dia el vaig veure, no ho va fer malament precisament encara que vam perdre, és un dels jugadors, no? Amb la qual cosa és un fracàs de la direcció esportiva, un fracàs que cal apuntar, i això és innegable, i al final matant Gai no ho tapem tot. Per cert, Luis Blanco serà l'entrenador, i per cert, el juvenil A, que és el millor equip de l'entitat, que va fer l'altre dia un partidàs a camp del Barça, el portarà al seu segon, que guardeu-me de saber-ho perquè no sé com es diu. No sé com es diu el seu segon i que em disculpin. I disculpem-me. Ja està, podeu comentar el que vulgueu. Bueno, yo, así como el femenino lo sigo muy poco, el B sí que lo sigo mucho porque sé lo importante que es para los jugadores y no es lo mismo, estoy contigo, no es lo mismo irte con todos los respetos a campo de Europa o campo de no sé qué que jugar en la Joan Gamper, es que no tiene nada que ver. Pero me cuesta creer que otro entrenador le saque más provecho. O sea, yo veo, me gusta cómo juega el B, ha tenido mala suerte, son chavales muy jóvenes, han tenido lesiones. No creo que el cambio de entrenador, que es una opinión, y a lo mejor me como las palabras y hace ahora un sprint final, bueno, un sprint final no, que queda un partido. Y ahora va a jugar con equipos teóricamente flojos porque son los últimos de... Pero me hace mucha gracia que el listón sea tan alto para según qué personas del club y tan bajo para el mismo. O sea, que Rufete no se aplica el cuento para el mismo. O sea, para los demás les exige muchísimo y para él muy poco. Yo no estoy de acuerdo con vosotros en el sentido de que yo creo que el B... Quizás que yo tengo un poco la idea de la cantera un poco idealizada. Me explico. Yo creo que el B... O sea, la cantera está para formar jugadores para el primer equipo.
está para formar jugadores para el primer equipo. Yo parto de la base de que el entrenador del B siempre tendría que ser el entrenador del B. Yo también estoy y decirle de claramente, decir, usted no va a ser el entrenador del primer equipo, usted va a ser el entrenador del B, independientemente si suba o si eso. Baje. Y siempre el entrenador el mismo. Que es difícil encontrar esa figura, es también difícil, Meca, es porque la gente Gai, tiene ambiciones. Pero Gai, yo creo que sí. Era el perfil. Podría ser. Podría haberlo sido, podría sí, ser. Efectivamente. Pero en cualquier caso, yo creo que el entrenador debe ser el mismo y el B tiene que estar para formar jugadores, porque si realmente lo que queremos ser es un club con formador y un club de cantera, ¿vale? Entonces, que el equipo está en tercero un año, no preocuparse, no cesar a un entrenador en mitad de una temporada porque los resultados no llegan. Porque yo creo que eso es totalmente contraproducente para todos. Pues tienes razón. Por eso yo pensaba, Meca, que lo iban a hacer a final de temporada. Ahora, mientras hablamos, se me ocurren preguntas. Per exemple, i això t'ho demano que ho investiguis, Joan, o potser ho sap algú de la grada de la grada. L'Atlètic Club, que és un club eminentment formador, rota els seus tècnics, per exemple... Estava Cuco Ziganda. Cuco Ziganda va portar el Bilbao Atlètic a segona divisió. Garitano. Crec que també Garitano estava al filial. És que també hi ha una cosa, Meca, perquè tens raó de que estaria bé que fos l'entrenador del Bet, però clar, què passa con esa figura? Que tu, d'alguna manera, o coges un tècnico ja quasi jubilado, o tothom té expectatives de vida d'intentar anar més. No és un mal puesto, quiero decir. No, és que és un mal puesto. Però tu imagina't, per exemple, mira, vaig a posar-te un exemple. Tintín Márquez, un senyor que ha donat la volta al món, que ara està guanyant els calés allà, i que si li proposis i si li diguessis, mira, Tintín, eres un tio que sabe de futbol, no sé què, tal i qual, vine i sigues l'entrenador del B per sempre. Igual et diria que sí, però has de buscar un perfil ja així, un tio que ja estigui una mica de vuelta de todo, que sigui un tio de la casa, que hi confiïs, i que tu puguis ser un tio més que, per exemple, en el cas, com l'any passat, que en comptes de ficar-se a Rufete, ja. Que tu em diguis, mira, ahora sube este tío, lo ponemos y luego no pasa nada porque vuelve. Puntualmente, y luego vuelves, claro. El problema pero esta veo... figura ya existe. Lo que se decía siempre, el Molomni, ¿no? Que moltes vegades parlàvem de Molomni perquè era un jugador... O, per exemple, de Boro, que no és Boro, no és entrenador, però és delegat del València i que ho fa, sempre agafa el València en el moment que hi ha merder i diu, bueno, tu, ahora no es el momento de buscar un entrenador, pam. Correcto. No estaría mal que eso pase. El hombre de la casa. ¿Cuál es el problema? El problema es que, con lo que tú dices, con el tema de la ambición, ¿qué ocurre? Pues que hay prisas. Hay prisas, nos convertimos con un equipo formativo, nos convertimos en resultadistas porque queremos obtener el resultado a corto plazo y eso hace pues que, primero, que ni puedes formar bien los jugadores y que los entrenadores del B están pensando más en su carrera profesional que no en el interés. Ya eso no de es humano, su equipo. Eso es humano. Claro, pero ya no el interés de su equipo, sino el interés de formar jugadores para el primer equipo, que esa es la prioridad de un equipo filial. No, per mi hi ha dues coses molt importants. Una és formar, evidentment, i competir. És a dir, formar sí, claro, i competir. Claro. I és cert, i aquí estic d'acord amb el francès, i segurament hi haurà gent que no pensarà el mateix, que no és el mateix competir en categories més baixes que fer-ho en categories més altes. És a dir, jo crec que per la formació del jugador, competir a segona B és millor que no pas a tercera. És que jo he vist el nivell, per exemple, del Sants, per posar-me un exemple, he vist un partit del Sants. Sí. Els nostres nois que tenen un nivell que no pot comparar-se amb els jugadors del Sants. Amb tots els respectes pels jugadors del Sants, Som els millors? Bueno, entonces subiríamos, ¿no? No, pero mucho mejores. O sea, entonces subiríamos. Pero es que tú subes, tú creces en la competitividad, Meca. Entonces, mira, formar sí. con... Si tú no tienes rival... Bueno... També és cert... Bueno, yo simplemente matizo. Yo creo que, por ejemplo, y ya no fijándonos en nosotros solo, yo creo que los mejores jugadores que han salido en la historia del FC Barcelona, que ha sido en la remesa que salió Pedro, Busquets... Estos ejemplos... Estaban en tercera, ¿eh? Sí, pero estos bueno, ejemplos... Bueno, y en el español no, tenemos unos cuantos ejemplos de jugadores que han brillado en el primer equipo viniendo de tercera división. Això és veritat, perquè... És a dir... Et compro bastant això, perquè quan l'Espanyol de David Gallego baixa a tercera divisió, Javi Puado, per exemple, Àlex López, Pol Lozano, Lluís López, és a dir, són futbolistes que han arribat al primer equip. Però vaja, jo crec que en condicions normals per competir, millor és fer-ho a les categories més altes possible. Sin duda, però que no debe ser nostra prioritat tal com per tenir que cessar l'entrenador a mitat de temporada en l'equip filial, creo yo. Va, l'agrada que fan els estesmín durant. Martín Chico, ojalá la filosofia d'este club fora la misma que l'Atlètic Club. En moltes coses, per mi, seria un mirall excel·lent. D'altra banda, doncs, l'entrenador del B, diu Daniel García, és un veterano de la casa con vocación docente y sin ambición de llegar a primera. Claro, però tiene que ser ja... un veterano de la casa que ja no tenga esa ambició. També et dic una cosa, és complicat
transmetre ambició si tu no la tens. Claro. També bueno, feu aquesta reflexió. Sí, sí, és complicat. Però si és complicat. Tu trabajo, Francesc, si bueno, tu eres el entrenador del B, complicat. ¿Cuánta gente daría un brazo y por ser el entrenador del Espanyol B siempre? Un brazo siempre. Y los tuyos y los míos. Sin duda. I això ho diu Daniel García. D'altra banda, doncs, Sergi Hierro, diu Puados, Melendos, etc. han jugat a tercera. Sí, bueno, però insisteixo, per mi... home, si al final hem de jugar en aquesta categoria, però preferiria que no, creieu-me, preferiria que no. I per cert, molta gent ha felicitat a Paco pel seu cumple, eh? Sí. Molt bé, molt Mia Cisneros lo ha puesto, además, ¿quién es? No sé quién es Mia Cisneros, pero bueno, te ama, sí, Paco. Sí, además te pone globos y todo, es una cosa... Sí, hay dos picoros, me encanta. ¿Te puedo decir una cosa? Digas. Es mi mujer. Hombre, fuerte aplauso, claro. He flipado ahora porque... Por eso me han dicho, oye, ¿qué programa es? No sé qué, no sé cuánto. Bueno, un saludo para Silvia. Perfecto, molt bé. Molt bé. D'altra banda, doncs... Escolta'm una cosa, hem parlat de tot... Ah, de Tebas? No, no hem parlat de Tebas. Sí. Importantíssim. Tebas, doncs, que ha fet unes declaracions avui, ha tocat molts temes, entre ells també... Doncs, les aglomeracions, així ho ha anomenat el president de la Lliga, que va haver-hi al derbi de Sevilla i l'altre dia a Cornellà, en la rebuda que va fer la curva. Bé, ha passat a molts altres llocs, però sembla que Tebas només se'n recorda d'alguns. No sé si tenim un vídeo, no el tenim, no l'hem pogut extreure, però m'ha arribat un vídeo de la rebuda que van fer els afeccionats de l'Atlètic de Madrid, per exemple, els seus jugadors amb el derbi. També hi havia afeccionats del Real Madrid... ¿qué pasa? ¿Qué te pasa, Javier, con nosotros? O sigui, ¿qué te pasa? I a més, al·lucino perquè doncs, l'Espanyol no ha publicat cap tipus d'imatge i pel que jo sé, doncs, vaja, no es van produir necessàries aglomeracions ni molt menys comparables a moltes altres. Però és que resulta que estem vivint en la incongruència total. Obrirem ara la ciutat esportiva. Molts estadis ja tenen públic... Estadis, evidentment, no de primera divisió, sinó d'altres categories, ja tenen públic a les seves graderies. Estem veient com la gent entra als centres comercials a cascoporro. Estem amb una normalitat gairebé tal, però sempre costa molt poc posar el dit a l'ull de l'Espanyol. Bueno, però és posar que... el dit a l'ull de l'Espanyol surt gratis. Francesc, ja lo sabes, la mano negra, lo que opino, que en el fútbol desde hace 25 o 30 años manda un equipo... Y entonces todas las simpatías van hacia ese equipo y nosotros somos un rival de ese equipo. Per cert, m'estava apuntant Daniel Castro, que és veritat que el Barça, el dia del PSG, també va fer una rebuda. No, y te puedo decir más, y el día que bajamos a segunda división al Nou Camp salen unas imágenes en los alrededores del Nou Camp tirando petardos, todo el mundo, era una fiesta y no pasó nada. Y te voy a decir otra más ya, porque Tebas va mucho con el tema de las declaraciones, en plena... época presidencial de esto de los presidentes, salió el señor Laporta diciendo que si bajara un marciano, un tío de Marte, a la Tierra, vería que los del VAR son del Real Madrid. O sea, ya acusando, ¿tú crees que el señor Tebas dijo algo o llamó la atención o que estas frases sobran? No. Si eso lo dice el señor Luisa María Durán, bueno, es que la que nos cae... Es increíble. Y cuando yo te digo mano negra me refiero a esto, es que nos tienen ganas al Español. Tenemos que ir con cuidado, tenemos que hacer bien las cosas porque nos tienen ganas. No es que no mandemos, que dices tú, no es que no mandamos en Madrid, nos tienen ninguneados. No, ojalá pasaran de nosotros. Nos tienen yo ganas, Francesc. Crec que ens tinguin ganes, crec que tenim poc pes y crec que els hi surt molt barato. Eso, molt barato. Eso es lo que yo pienso. Es decir, porque cuando no es Tebas es el Rouras de turno y cuando no es el... El señor ese que va dejando dinero para los avales. Exacto. ¿No? O sea, preparaos lo que viene. Yo creo que si al final no pasa nada y haces comentarios como por ejemplo este, que yo creo que bueno, es un ejemplo, que ha elegido un ejemplo, pero si el tío se encontrara un obstáculo de alguien que le llamase la atención y decía, usted al favor de que o los nombra a todos o no nombra a ninguno y que el club se defendiese, es decir, evidentemente no puedes salir a cada acusación a defenderte, pero de vez en cuando tampoco pasa nada. Y coger y ser un poco firme, decir, oye, basta ya de utilizar el Español como ejemplo, porque además es el ejemplo de todo lo negativo, con lo de Iñaki Williams, con lo del otro, y con lo de... basta ya de criminalizar a la afición del Español. Pero si somos una afición ejemplar, si somos una afición de las mejores que hay en España, por favor, y en Europa, te diría.
Molt bé, deixeu-me avisar l'Aleix Alari que li acabo d'enviar un mail, que li estic enviant un altre perquè hi ha unes declaracions de Luis Blanco com a nou entrenador del B i intentarem que les pugueu sentir. I haig de fer un petit tripijoc amb el meu mòbil, però no patiu, que de seguida ho puc arreglar. Joan. Doncs mira, l'Espanyol acaba de fer un tuit ara mateix citant les paraules, declaracions de Javier Tebas, i diu: cines, teatros, mítines, votaciones, sí, pero el fútbol de la liga no. Si se aplican los protocolos que hace meses tenemos preparados, las aficiones podrían volver a los estadios de forma segura. Trabajaremos más firmemente en ello, cansados de tanta incoherencia. Això és el correcte Twitter oficial de l'Espanyol responent a les declaracions de Javier Tebas. Doncs és justament el que jo acabava de dir, i és al·lucinant. És al·lucinant. Primera, que el futbol estigui, el futbol de primera divisió, el futbol professional en aquest aspecte, de primera i de segona, doncs estigui al marge. Ja estava al marge en el moment que va començar, quan tot hi havia la pandèmia, recordeu, amb uns nivells importantíssims, i ara doncs no el deixen començar, no sé si exactament a qui ho veig, però d'altra banda, insisteixo el mateix, o sigui, fa bé l'Espanyol de dir això com dir, bueno, què passa? O sigui, tothom fa de tot, i aquí nosaltres som els dolents, explícitament anomenats pel senyor president de la Lliga de Futbol Professional, quan resulta que hi ha 1.000 exemples, i tria l'Espanyol. Per què? Doncs perquè ficar-se en l'Espanyol su gratis, ja us estic dient. No, sí, Francesc, i les imatges que les he visto no són aglomeracions. No, lo que no, pasa no. Es que las bengalas así hacen mucho... Oye, están separados. Oye, un abrazo para todos los aficionados de Espanyol. Somos la mejor afición de España, con mucha diferencia. En la curva reciben... muchas veces, y yo siempre que voy al campo veo que siempre están animando, siempre positivos, y oye, es muy duro ser el Español, por eso tenemos que estar más unidos que nunca contra todo y contra todos. Es que somos héroes, Francesc, somos héroes. ¿Sabes quién son héroes? Los de Ferran. Hombre, Ferran Punto también, también. Los también. Héroes de la inmobiliària, ja t'ho dic ara, perquè si tu estàs buscant ara mateix doncs un local de venda o de lloguer, posa't a les mans de la gent que més en sap, que és la gent de Ferran. Ferran, més de 45 anys d'experiència al sector immobiliari, i sobretot, a banda d'això, t'has de quedar amb una paraula, que és servei. Per què? Doncs perquè són el millor servei al millor client. I a més, quin tipus de servei? Inversió, arquitectura, serveis corporatius, serveis jurídics, gestió de patrimoni, que ho he dit bé. 936-004-800, 936-004-800, i ferran.es, que és la seva web. I ara anem a la pregunta del dia. La Grada Ràdio. Tot l'univers perico a Cultura FM. La pregunta del dia. Molt bé, Joan, anem a la pregunta del dia. Som-hi. Anem a la pregunta del dia. Del Via. Espera, que no la tinc preparada. La pregunta del Via. Evo Via. Aquí la tinc. Segur, les poso molt. Vull fer camisetes de Govia. Se está haciendo famoso lo de Govia, sí, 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 ja. Y te gusta, eh? Fíjate si tienes ego, que es que hasta te gusta. Pero es Ego Via y luego Ego Paco, eh? Ego Paco también. Ego Paco, siempre me darás la razón a mí. Mi, yo, conmigo. Bé, anem a parlar de cosetes més interessants. La pregunta del dia: creus que els rivals comencen a notar la pressió per aconseguir l'ascens? Quatre respostes, com sempre. La més votada, amb un 52%. I qui no la nota? La segona, amb un 26%. Sí, que noten la pressió i els afectarà encara més. La tercera, amb un 14%, a nosaltres ens afecta molt més. I la darrera, amb un 8%, no, perquè encara és aviat. No sé si heu llegit la notícia de la Grada Online. Has flipat, no, Joan? De José Gómez. Bueno. Jo crec que necessitaríem llegir una mica de l'article. Increïble. Perquè la gent fliparà, sobretot perquè jo penso que... És que això és una cosa realment que passa a tot arreu. Correcte. És a dir, a la mínima que l'equip genera dubtes, i és cert que l'Almeria, doncs, darrerament ha generat dubtes, l'empat contra l'Alcorcón, l'altre dia perds contra la Ponferradina, ara, que es plantegin cessar a José Gómez... Hauríem de parlar amb aquest periodista de la Voz de Almeria, sí, que fa uns articles duríssims. Sí. Duríssims, us ho dic. Primera, o sigui, diu que això, el juego de l'Almeria no és el tiqui-taca, és el toqui-caca. O sigui, perquè toquen i toquen i no sirve para nada. Però, de veritat, l'article es diu, però hi ha més articles, perquè abans he llegit un altre que es deia Previsibles Unión Deportiva. És el títol de l'article, perquè diu que és molt previsible la Unió Deportiva Almeria en el seu joc, sempre buscant a Sadik, sempre fa el passe Morlanes, i si alures a Morlanes i a Sadik, com si fos tan fàcil, s'acabó la Unió Deportiva Almeria. Però els ha sortit moltes vegades bé, i ara últimament no els hi surt. Però, per exemple, diu: tenemos la mejor plantilla de segunda, todos lo dicen, contamos con futbolistas determinantes, un entrenador que ya conoce las artes de segunda y que clava a los rivales, pero al final
se la clavan, per exemple. Sí. El Almería debe cambiar el guión antes de que cambien a su entrenador, per exemple. Mira que quiero ser positivo con esta plantilla de su entrenador, pero jugamos de mentira en el Toralín. Una cosa es el tiki-taka y la otra el toki-kaka. Ese magrear la pelota sin chutar que practica l'Almeria. Això és la premsa d'Almeria. Ho dic perquè moltes vegades... jo crec que l'Espanyol és un club balneario, que digo jo sempre. I nosaltres, que diem de tant en quant una coseta i bom, i resulta que som els terribles, en fi. Si llegiu tot l'article, és molt dur. Molt dur. Sí o no, Joan? No, no, jo vaig flipar. Pues ya no solamente por lo que es la prensa en sí, sino por la tendencia tan natural que tenemos todos de ver más verde el césped del vecino. Luego te acercas un poco y ves que también amarillea, ¿vale? Entonces ves que también no es tan verde el césped del vecino. Con nosotros pasa lo mismo, parece que nosotros seamos especialmente críticos con nuestro equipo. Sin embargo, seguramente estos de la Almería nos mirarán al Español y ahora pues estarán con miedo, yo estoy convencido. Y Barcer, última frase del artículo, más vale no jugar una papa y subir a primera división. Fíjate. Al final resultadista. Total, claro. Hombre, yo sigo mucho a la Almería y para mí es con el Español los que mejor juegan. ¿Con el Español? Has dicho. Sí, sí, con el Español somos el equipo. El Español, mira, yo te digo una cosa, porque Francesc, estarás conmigo que llevo varias semanas diciéndote, estate tranquilo, vamos a subir primero o segundo. ¿Te lo he dicho o no te lo he dicho, Francesc? Hace dos semanas en el peor momento. A nosotros nos ha salido todo mal, la moneda acaba de salir a cruz, ahora vuelve a salir cara, parece. Pero es que el Almería, el Mallorca, es que vamos a subir primeros o segundos, estoy seguro. Porque Almería y Mallorca, sí, es que no les ves nada especial. Especialmente el Mallorca. El Mallorca yo no le veo nada. El Almería lo veo un equipo que juega bien a fútbol, juega bien, y que tiene para mí el jugador más determinante de la categoría, que es Sadik. O sea, Sadik es un animal competitivo. No es el más determinante de la categoría. Me da igual. Cada pelota, cada jugada que le llega a Sadik, aunque tenga dos tíos o tres encima, te crea peligro. Y de hecho, el otro día perdieron porque no sé si llega a jugar Sadik en campo de la Ponferradina, ganan seguro. Y tuvieron mala suerte, porque era un partido de toma y daca al final, o sea, pudo ganar perfectamente a Almería. Es un rival peligroso, yo creo que subirán a Almería española, así te lo digo. Y quiero decirte, ¿por qué soy positivo? Soy positivo, y lo tengo que decir, que es el otro día 1-0 el Español, centra de campo el Logroñés y salen corriendo como locos a presionar. 2-0 del Español, centra jugada. Y siguen presionando, que por cierto un abrazo para Óscar Gil, el balón que roba presionando del 2-0 que luego abre para que chute Pedrosa. Esa es la actitud. O sea, yo creo, si ya se olvida de David López en el medio del campo, si presionamos, si vamos con 1-0 a buscar el segundo, a buscar el tercero, a presionar al campo contrario, si hacemos esto, si mentalizamos a Raúl de Tomás de que tiene que trabajar un poquito y adaptarse a que se ponga el vídeo con el Logroñés, vamos a subir. Vamos a subir. Chicos, perdonad que haga aspavientos, que últimamente los hago mucho, los aspavientos. No te vayas, por favor, Meca, tú quédate. Y que tengan a publicitat. Tinc declaracions de Luis Blanco i tinc àudio, Joan, que no posem àudio. Si el Perix Sant Antoni s'enfada i Zubillaga també. Vinga, va, anem a publicitat. La Grada Ràdio. Tot l'univers perico a Cultura FM. ¿Qué te apetece comer últimamente? ¿Una paella, un chuletón, unos caracoles? Desde la Barceloneta hasta el Tibidabo tienes un local de Restaurant Group donde podrás disfrutar de la mejor gastronomía mediterránea. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurantgroup.com y localiza el local más cercano a ti. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU, 646-760-013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU, 646-760-013. O visita la nostra web reformesdelmau.com. I si truques de part de la Grada, visita i pressupost gratuït. Reformes del MAU, 15 anys d'experiència al teu servei. Agrada la Grada? Doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com/tienda. Dessuadores, samarretes, tasses, bosses, mitjons i moltes coses més. Si vols fer un regal original, regala la Grada, regala Espanyol. www.lagradaonline.com/tienda, perquè la Grada ens agrada. ¿Cómo frenar la caída de tu cabello?
llega VR6 Evolution y su nueva fórmula aún más eficaz. La solución para frenar la caída de tu cabello. Consigue un cabello más fuerte, abundante y duradero. Incluso puede recuperar la densidad de tu cabello. VR6 Evolution, líder de ventas en España y con más de un 90% de eficacia demostrada clínicamente. Compruébalo ahora. Haz tu pedido ya. ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. Ja estem aquí una altra vegada. Per favor, et demano, Joan, que facis cas a Daniel Castro. Hombre, un gran. Que no li fas punyetero cas. No m'envia missatges a... No me quieren la grada, tio. No m'envia missatges. A veure, Daniel, ja estàs... D'on envies dos missatges? D'on envies dos missatges, Daniel? En el WhatsApp de la grada, no. 747-770-294. 747-770-294. 747-770-294 per enviar missatges d'àudio, que ara els escoltarem. I també... Doncs escoltar també a Daniel Castro. Perdó, convidar Daniel Castro. Va, mira, espera. Aquest divendres ve Joel Hurtado. Vale, aquest divendres ja ve Joel Hurtado. Dades, Joel Hurtado. El dijous tenim algú? No. Vale, doncs el dijous tampoc vindrà, perquè el dijous no me fio, perquè no sé exactament on farem el partit, si aquí o allà. Llavors no ho tinc molt clar. Però contra l'Albacete, que el dia diumenge, de l'Albacete, Albacete, con aquella famosa rima que se dice Albacete caga i vete. Ya está, lo siento por la gente de Albacete. Estoy haciendo amigos. Sí. Daniel Castro, estás invitado. Hombre, oficialmente. Hombre. Y recibirás tu llavero. Pero que traiga pastitas o algo, ¿eh? No, no, que no traiga nada, que si no la leis a Laris, fot dels nervis, perquè li fotem tot això ple d'amigues. Daniel Castro, ¿vale? Estás invitado, chato, Albacete. Ya ho tancarem. Albacete, Daniel Castro, llavero. Tú te retén eso. Vinga, va, per cert. Tinc coses a dir que si no em maten. Important, espera, que tinc el Face ID, mireu. Ahora. És que això... El club ha posat a la venda una col·lecció limitada de samarretes que commemoren el 50 aniversari del femení. Estan a les botigues físiques de Cornellà i de Plaça Espanya i a la botiga online. Entre molts altres productes, la col·lecció inclou una samarreta de joc de la primera equipació amb el logo dels 50 anys que lluirà el primer equip en el partit contra la Real Societat el proper diumenge 28 de març. El primer equip femení, no el primer equip masculí, perquè justament nosaltres aquell dia, si no vaig errat, és el dia... No juguem, perquè juguem abans. O sigui que ja ho sabeu, 50 aniversari del femení, el podeu commemorar justament també doncs, amb els productes que us ofereix la botiga física de Cornellà i Plaça Espanya, la de l'Espanyol, i la botiga online. Ja ho sabeu, 50 aniversari del femení, una efemèride que cal doncs, celebrar. Ara, àudios. Anem a escoltar àudios. Vinga, senyor Aleix Agari. Ara no es posa. Bon dia, macos. Doncs jo crec que sí, que el Mallorca i l'Almeria ara mateix són els que porten la pressió, però que nosaltres tampoc ens podem refiar ni molt menys. Jo crec que estem en una certa bombolla, no?, després de la bona victòria contra el Logroñés, de les bones sensacions de l'equip, però això el divendres s'ha de reafirmar amb un bon partit, emportant-se els 3 punts i continuant ficant pressió de dalt, que és com podem fer que les cames li tremolin, no?, amb aquests equips. I ja dic, jo crec que tenim una bona oportunitat aquest cap de setmana, hi ha enfrontaments importants pels nostres rivals i si podem treure avantatge ho hem d'aprofitar i no podem fallar nosaltres, això ho tinc claríssim.
I també és cert que crec que nosaltres tenim ser avantatge amb els jugadors i sobretot amb l'entrenador, que a mi no m'agrada, però que jo suposo que ha de portar algú, tindrà un parell d'ascensos al seu palmarès, no? Saber com funciona tot això és important i no perdre la calma en moments que jo personalment també l'he perduda. Sembla que l'entrenador l'ha perdut i això jo crec que també és vital per mantenir-se amb el cap fred en moments complicats. Vinga, pericos, que tingueu un bon dia. Molt bé, estic d'acord, però és que ara mateix sóc interromput per una persona. Passa un moment. Aquesta noia que... Ai. Estàs en directe, t'estan veient per televisió. Pensava que només era... Hola, Coral. És mona, però és del Barça. Oh, què fem? Fa molt de temps que no ens veiem. Espera, parla aquí al micròfon, per favor. No pegues Covid. Escolta, que estic sent. Parla. Que ser del Barça és una qualitat impressionant, evidentment. Vale, te puedes ir, venga. He treballat amb ella i no vull ja treballar mai més, per l'amor de Déu. És molt pesada. Feia molts anys que no ens veiem, per això ha passat això. Vés-te'n, que ets mona, però ets culer. Fora, per favor. No, però no és su tipo, Le van con gente de más dineros de Camí. Vinga, ja està. Perdoneu, amics, és que coses que passen a vegades en directe, no passa res. Vale, ja està. D'altra banda, anem a escoltar un altre àudio. Vinga, som-hi. Coral no sabe cerrar la porta. Hola, pericos, segons Jordi, és d'Amsterdam. Com estem? Doncs home, sí, segur. És a dir, tothom, tots els rivals comencem a sentir la pressió i nosaltres els primers. És a dir, sabem que l'objectiu és pujar, però ja no és un objectiu, és a dir, és una obligació. L'Espanyol no es pot permetre ni financerament ni, diguéssim, com a imatge de club seguir a segona divisió més d'aquest any. La situació és bastant complexa perquè és veritat que no tenim una posició on podem dir, mira, anem molt, molt sobrats i pujarem segur. És a dir, haurem d'estar lluitant fins al final, però també és veritat que ningú ens deia que això seria fàcil. Per tant, hem de seguir així. Tots els equips estan una mica igual. La preocupació meva, més que els que vulguin pujar, que també són aquells que estiguin en posició de descens. És a dir, molts rivals que ara donem com per equips més dolents, d'aquí a cara a final de temporada seran els equips més complicats de guanyar, perquè sí, aquests sí que s'estaran jugant la vida. Per tant, d'ara fins al final, cada partit és una gran final. Vinga, pericos, força abraçada a tothom. El que més m'agrada de quan ens envia audios aquest senyor és quan fa vinga, pericos, sí. Aquest pericos, és que em posa cachondíssim. D'altra banda, Peric Sant Antoni diu, és normal que entri algú a un plató en directe? No és normal, ni som normals. O sigui, ja ho hauries de saber, Peric Sant Antoni. No et posis així, que si no et posarem àudios. Però, tenim algun àudio més? Bueno, no. Tenim un més, però és que tinc que passar els àudios, però el de Luis Blanco, com ja entrenador del B. Però vinga, va. Últim àudio del d'avui. Bon dia, pericos. Tornant a obrir un tema que crec que el vam tancar, però m'agradaria tornar-lo a obrir per comentar una coseta, un incís. RDT, el partit de l'Euroleague ens va donar l'acció, no que siguem millor sense RDT, no ho som, o sí, però bueno, no és el debat, sinó que tenim de ser més equip, que no ens podem centrar només en un jugador, tot el foco a ell, tot en RDT, no, repartir, fer equip, més que un jugador, tot un jugador. Vinga, salutacions, pericos. Molt bé, doncs RDT, no RDT, són debats que jo ja no... Puedo apuntar... Apunta. Está muy bien hacer equipo, pero si tú tienes un crack, pues lo normal es ponerlo, como imagínate el Barça diciendo, no, es que jugamos mucho mejor sin Messi, el Madrid cuando estaba Cristiano, no, es claro. Que jugamos mucho mejor sin Cristiano, pues nuestro crack es Raúl de Tomás, porque es el mejor jugador que tenemos y el más determinante, y este jugador tiene que jugar, aunque sea descalzo, en mi opinión, ¿eh? Molt bé. Molt bé, tenim aquests bueno, dos vídeos que ens han enviat. Un és de Fran Mérida parlant. Jo crec que no tenim temps, no. Ni paciència. I després l'altre seria de Luis Blanco. Aquest sí que m'interessa perquè, més que res, doncs, vaja, acaben d'anomenar-lo entrenador del B, amb la qual cosa la reacció és interessant. Anem a escoltar-lo. La verdad que para nosotros nos da mucha ilusión el hecho de poder estar en el filial. Llevamos trabajando para la gente que somos de la casa, llevamos trabajando muchos años y que puedan contar con nosotros para un proyecto tan importante como es el del filial, nos llena de ilusión, a mí personalmente también, que hayan confiado en mí, y lo que esperamos es eso, aportar mucha ilusión, mucha energía. Al final es una situación complicada,
pero bueno, conociendo la plantilla y conociendo lo que está haciendo el club, remando todos en el mismo sentido para poder salvar al equipo, pues bueno, estamos muy ilusionados y creemos mucho en que al final de temporada pues el objetivo se cumplirá. Son chicos que casi al 90% ya los he tenido en alguna etapa de fútbol base. Y bueno, tenemos mucha confianza en que podemos revertir esta situación porque talento hay, porque seguramente los chicos darán un plus de energía para lo que está de final de temporada y bien, contentos, ilusionados de que podemos sacar este objetivo adelante. Los que llevamos muchos años que queremos quemar etapas y esto se está produciendo. Y bueno, no solo para mí, sino para todos los técnicos de fútbol base, yo creo que tenemos que alegrarnos de que estas cosas vayan pasando. Sí que es cierto que muchos chicos tienen ya simulados de otras temporadas cosas porque han estado conmigo. No es variar mucho, es adaptarte un poco al contexto de la competición. Es, como vuelvo a repetir, que creo que es muy importante el transmitir energía a los chicos positiva para afrontar este reto. Es que chicos intentar que tengan la máxima determinación posible en todo lo que hacen, y yo creo que eso es lo que vamos a intentar proyectar y transmitir. Sí, no, al final los resultados están ahí, estamos haciendo una gran temporada. Yo estoy muy contento con todo el cuerpo técnico esta temporada. Son chicos que se han merecido ahora, en el caso de Pere Tarradellas, poder coger el juvenil A. Y estoy convencidísimo de que vamos a acabar la temporada en lo más alto de la clasificación y poder disputar la Copa de Campeones. Bueno, aquest home que li ha caigut un marrón important, també, mirem-ho així, però també ell diu que és una oportunitat. Aquí, doncs, clar, és una oportunitat. Sempre que doncs, tens la possibilitat, perquè el futbol és el que acaba passant, claro, doncs que tu pots ocupar una banqueta perquè alguna banqueta... Ara, a mi m'alegro especialment per un entrenador com Luis Blanco, que porta molts anys al fang, entre cometes, és a dir, a categories inferiors del futbol base, que ha hagut d'estar el juvenil A, el juvenil B, diferents categories. També va estar el filial ocupant la posició segon entrenador. I a mi m'agrada que hi hagi entrenadors que no han sigut grans exfutbolistes o que no tenen grans noms, que porten molts anys treballant a les pedreres, doncs que els hi arribin aquesta oportunitat. Sap greu que sigui perquè fan fora un altre entrenador i que és una situació dolenta pel filial de l'Espanyol, però és el que dieu, al final a vegades un moment de crisi pot ser una oportunitat. Sí que és verdad que dispuestos a afrontar estos últimos partidos, si los afrontas con un entrenador que viene con esta ilusión, con estas ganas, eso es un plus, porque a lo mejor tienes un entrenador que está un poco quemado, decepcionado, pues necesitas un cambio. O sea, que puede ser que puede por ser aquí que funcione. Puede ser que llegue una persona que estará, este hombre estará esperando el primer entreno con una ilusión, y a lo mejor Gai pues lo estaría habiendo, diciendo, jolín, yo que quería ser entrenador del primer equipo, ahora no lo sé, por ejemplo. Sí. ¿No? Gai no había contado mai para ser entrenador del primer equipo. No, yo no digo que contara, yo digo la ilusión que tiene, sí. De repente ve que está luchando para no bajar a tercera, que será la quinta división, y ese ánimo no lo tiene el entrenador de mañana, y pero este hombre entrará como, entrará full. Tanto si se consigue como no se consigue, yo insisto con lo que comentaba antes. Yo creo que se debería hacer un replanteamiento y preguntar, oye, ¿qué queremos ser? ¿Queremos ser un club de cantera? Pues hacer una planificación y una estructura de cantera y que sea fija, es decir, no ir rotando entrenadores, pues entonces estamos en situaciones pues realmente lamentables, ¿no? Molt bé. La grada té cosetes també per dir, per exemple, doncs, José María Zubillaga Manrique, hombre. El grande. ¿Es coincidencia que el señor Machín y el señor Abelardo estén fracasando en Alavés? Lo digo por el comentario del señor Meca, que más o menos decía cuántos entrenadores necesitan los nuestros. No sé si es coincidencia, pero el Alavés té un follón a la seva plantilla. Claro. Supongo que si heu mirat una mica pel Twitter, claro, heu vist que hi ha líos de faldas. Sí, pero el señor Zubillaga está haciendo un poco de trampantojo, con todo el respeto, porque él está mirando qué ha pasado después, pero no ha mirado cuando esos entrenadores llegaron al Español, porque ambos tenían casos de éxitos. Sí. Bueno, quizá el Sevilla Machín no fue un caso de éxito, pero con el Girona hizo muy buen trabajo. Abelardo había salvado al propio Alavés, incluso lo había clasificado en una situación muy buena. Es decir, yo creo que evidentemente esto no demuestra que no fueron entrados de éxito para el Español, pero yo creo que los principales responsables fueron la plantilla. Haig de parlar de les coses importants, i una de les coses importants és d'Anacol, que tu et vigilis el teu colesterol, ja ho sabeu. D'Anacol. Per què dic això? Home, perquè la Fundació Espanyola del Cor ja t'ho diu,
que hi ha un 60% de malalties cardiovasculars que estan associades al colesterol, i és molt important que tu, si tu, que em mires, bueno, ara no, ara estàs veient un cor que ha de ser com el teu, net de colesterol. Per què? Doncs perquè és necessari que et cuidis. Porta una dieta sana, fes una mica d'esport i després un d'anacol al dia, i en dues o tres setmanes quedes absolutament, doncs no, no se't passa del tot, però et baixa considerablement. Ja t'ho dic, són estudis clínics avalats per la Fundació Espanyola del Cor. D'anacol funciona. I a banda de tot això, ja heu vist abans, doncs, que tenim aquesta, encara la tenim, han doncs ampliat per 24 hores més perquè està tenint una bona acollida, la promoció de l'Espai Memorial. Per què? Doncs perquè pots tenir, tu fixa't, pren nota del que et diré. La plaqueta de l'Espai Memorial, que avui he estat a l'Espai Memorial, que he fet un reportatge molt xulo amb l'Ander Mirambell, i és guapíssim tenir una plaqueta allà. Segon, la tens per sempre, per tota la vida. Segon, després tens, a banda de tot això, doncs l'obsequi, que en aquest cas és una de les tres samarretes del primer equip. D'acord? Després, la samarreta que has vist ara, posa'm un altre cop, Aleix, aquesta coseta. Aquesta samarreta, que és una edició especial que ha fet la grada ara mateix. I, a banda de tot, tens descomptes i, a més, el preu rebaixat a un 20% de descompte. Increïble. Només has de trucar al 900-533-712 i és el regal perfecte que pots fer. Ja t'ho dic, aprofita aquesta promoció que l'han allargat 24 hores més. Què més, Joan Camí? Sí, que ens queda poquet. Primer, que hi ha gent que ens està dient a través del chat que mirem el tuit que ha fet l'Espanyol. Ja l'hem llegit. Ja l'hem llegit. Que no estáis por lo que hay que estar, que ja l'hemos leído, lo de Tebas. A Tebas. I després, per parlar una mica del Castellón, que ens queden 4 minutets, és curiós perquè els últims 4 partits no els ha perdut. De fet, ha marcat 6 gols i només n'ha encaixat un. Són molt bons registres. Però és cert que per mi és un dels equips més fluixos de la categoria. Hi ha hagut aquest canvi d'entrenador, està Juan Carlos Garrido. Per mi la línia defensiva pateix moltíssim. A dalt, tot i aquests 4 gols contra les Palmes que van marcar, és un equip que li falta gol, sincerament. Està Jonathan Soriano, l'altre dia el vaig veure contra el Lugo, necessita agafar ritme competitiu, és un jugador que ja és gran. Crec que no hauria d'haver-hi problemes perquè l'Espanyol pugui imposar el seu joc. Després veurem si és efectiu o no i si el rival et pot sorprendre. També com poden afectar les baixes de l'Espanyol, que n'haurem de parlar perquè n'hi ha bastantes i d'importants. Però vaja, partit, entre cometes, trampa, perquè vens aquesta victòria contra el Logroñés, que tots estem eufòrics, també ens ho mereixem, però peus a terra, perquè ara ve aquesta setmana de 3 partits que pot marcar molt el futur més immediat de l'Espanyol. Demà farem prèvia, no, i el propi divendres també pel matí, i parlarem amb el... Intentarem parlar amb el Rafa Scritch, sí senyor, youtuber, streamer. Hombre, em va agradar molt que vaig parlar amb ell l'altra vegada. Bé, ens queden directament 3 minuts de programa, menys de 3 minuts. Hi han 2 que van reservats pel moment estrella. I un és per Paco, que té una cosa a dins del programa de Rufete, però no, ho has de dir en 40 segons. No, pues no da tiempo, no. No, para, dilo, no, dilo, dilo, no, por hombre, favor. No, va a dar tiempo. No, 40 segundos. No, pero felicitar... 39, 38. No. Felicitar a Joan Camí, que fue para mí del programa el que dijo lo que dijo, fue perfecto, sobre todo cuando acabó la entrevista, que estabais todos, lo que dijiste lo clavaste, para mí fuiste el mejor. Decirte, Francesc, sobre el programa, yo lo pasé mal porque yo te conozco, sé que no fue el programa que tú querías, pero estabas jugando en campo contrario. Es muy difícil con una persona como Rufete hacer ese entrevista general, para hubiera sido genial un mano a mano tú con él. Y no era posible eso. No era posible y entonces, sabiendo cómo es Rufete, tenías el partido perdido todo y que empezaste perfecto. Cuando estuviste tú mano a mano con él, empezaste perfecto, pero no te ayudó el formato del programa. Y para finalizar, decirte que no te ayudó, y lo digo y me voy a ganar gente que me va a criticar, el Javier, que estuviera de aro. Porque de aro empezó hablando mucho, él tenía que haber entendido que este programa era para Rufete. Era el día de Rufete y él empezó hablando mucho en de esto. Y ahí... No, ahora sí que se acaba el tiempo, sí, y además no quiero hablar de este tema. Correcto, pero yo lo tenía que decir. Yo lo tenía que decir. Gracias, Paco. Anem al moment estrella, som-hi. Estrella Damm patrocina el moment estrella del dia. Moment estrella del dia. Doncs li donarem a Kai, li desitgem tota la sort en el futur i en els projectes que agafi a partir d'ara, i també a Luis Blanco, que agafa el relleu de Kai a la banqueta del filial. Esperem que pugui millorar els resultats. Per suposat, sobretot perquè ens preocupa el bé, perquè malgrat, evidentment, la formació és la formació, crec que és millor sempre que estigui doncs, un equip a les categories o més a prop possible d'on ha d'anar doncs, el primer equip, perquè clar, doncs ara estem a la segona divisió del futbol espanyol, però volem anar a la primera i creiem que anirem a la primera, i la distància de la primera a la cinquena és excessiva.
Amics, hem posem punt i final al nostre programa. Gràcies, Paco. Ara... Mira, hombre. Oh, que bé. Se'm fa la boca aigua. Felicitats, Paco. Ara nosaltres passem en factura. Sí. Gràcies, Mica, per venir. Muchas gracias a todos. Comidas lo tuyo. Claro, y que a mí, como siempre, comiendo de gorra. No passa res. Tot segueix igual. Demà també seguirem igual, aquí, a la Grada Ràdio, parlant de l'Espanyol. T'espero. Adéu.